tarda, benvolgudes autoritats, comunitat de Sant Esteve i amics, gràcies a tots per la vostra assistència. Amb aquesta breu dissertació, per commemorar els 60 anys de l'ampliació de l'Església de Sant Esteve, pretenc exposar el que representa simbòlicament i comunitàriament el temple. El plantejament és fer una seqüència de manera transversal i fer un esbós dels aspectes arquitectònics o artístics més rellevants, però enfatitzant el component social i de comunitat. El temple com a element identitari. Cal tenir present l'element intangible sobre el que representa la idiosincràsia del país i de la parròquia. Cal recordar que la divisió eclesiàstica va esdevenir la base de l'organització dels valls i, per tant, la denominació de parròquia i els límits territorials dels comuns són els mateixos que els eclesiàstics. Parròquia d'Andorra la Vella, parròquia de Sant Esteve. Precisament al Fener consta que hi havia una església dedicada a Sant Pelegrí, abans de la desaparició del poble al 1865 per una esllavissada. Si retrocedim en el temps, les primeres comunitats s'organitzaven i les primeres formes de govern a Andorra eren mitjançant les assemblees de veïns. Precisament es trobaven als porxos de les esglésies o dels cementiris. És a dir, podíem dir que l'església de Sant Esteve seria una de les primeres seus del Consell General i del Comú. D'altra banda, anirem veient com la col·laboració i sinergia entre Comú i Església és un fet tangible al llarg del temps, que a voltes esdevé una simbiosi o fusió entre ambdós estaments. Si ens anem a la identitat material i artística, ens hem d'anar al temple originari al romànic. Com ja ha comentat la senyora cònsol abans, alguns trets. De fet, segons la font del volum d'Andorra romànica, el primer document que parla del terme de Sant Esteve és de l'any 1000 i la construcció del temple seria a mitjans del segle XII. Tal com s'ha comentat abans, el que millor es conserva de l'església originària és l'absis, el més gran del romànic andorrà, d'estil llombard, amb aquests arcs secs que fan decoratius que, si s'hi fixen quan fa sol, fan una miqueta de penumbra i llavors, decorativament, aquest fan una mica de contrallum. Això ho podem veure a vegades quan incideix el sol, més obliquament. Altrament, també és important recordar que les esgueses i les torres dels campanars estaven originalment arrebossades, ja que a voltes la pedra vista que veiem en l'actualitat distorsiona de com eren en el seu estat original. Tal com s'ha comentat, ja sabeu que les pintures romàniques són les icones del nostre patrimoni. Aquests murals decoraven els temples amb la finalitat de submergir i induir a la fe mitjançant les pintures, amb els passatges bíblics, i la decoració de Sant Esteve era prolífica. Entre els motius iconogràfics destacaven les noces de Canà o Jesús davant Pilat. Malauradament, no en resta cap a l'església, ja que la major part va ser desmantelada a la dècada dels anys 20 i, tal com s'ha comentat també, part dels fragments estan al Museu Nacional de Catalunya, a Barcelona, o al Museu del Prado i d'altres en fons particular. De totes maneres, jo, com a puntualització personal, crec que sempre cal contextualitzar el moment en el qual succeeixen els fets i potser amb una visió en un context diferent, doncs no podem jutjar tampoc un fet de manera molt radical que va passar en un context com el que va passar. Tanmateix, sí que podeu veure un element coetani en les pintures romàniques que podeu anar a l'església antiga, que és el fragment de la viga d'un baldaquí de l'absis de l'església originària, que estaria col·locat en la seva ubicació original. Aquí el company Robert em va comentar que servia per passar la cortina i que el podeu contemplar i es troba en bon estat.
Si passem a l'època dels retaules, també que eclosionen sobretot a partir de la contrarreforma i el Concili de Trento, a partir del 1543, recordeu que el Concili de Trento està relacionat amb el fet d'enfatitzar la fe i la pietat i la devoció a través de la iconografia. S'intenta exalçar aquesta fe i llavors amb l'estil conegut com el barroc, que serien tots els retaules que tenim. Seria el gènere predominant d'aquesta època moderna, des dels segles XVI al XVIII, tot i que s'ha de matisar. Gràcies, sobretot, als tècnics de patrimoni cultural, que també m'han ajudat, i de fet algunes de les carteles que estan aquí són fetes amb els textos de les tècniques, en especial de la Mercè Pujol, un fet que agraeixo, de tota la col·laboració que he tingut. Llavors, aquests serien els retaules que hi havia a l'antiga església, que hi haurien tres: l'antic retaule de Sant Esteve, el retaule de Sant Joan Baptista i el retaule de Santa Llúcia, que està a l'església originària, que avui en dia es coneix també com a Capella del Santíssim. Aquesta columna que teniu aquí era una columna que era de l'antic retaule. Com veieu, els retaules es divideixen en pisos. Llavors, podeu comprovar l'estil perfectament, que aquest és un estil clàssic, entraria més purament en el que és el barroc. Ho dic perquè dintre del barroc, sobretot matisar que pot haver aquests elements que són importants destacar. De fet, l'antic retaule de Sant Esteve, que era el que presidia, que era el que està el presidia amb el patró, va ser, diguem, els danys col·laterals, perquè es va desmuntar aquell retaule i llavors per això està disseccionada els diferents elements. Dir-vos, hi ha un document del 1617 que esmenta que precisament el comú va pagar la pintura del retaule, d'aquest antic retaule. D'una manera, perquè veieu que aquesta col·laboració entre comú i església ja ve de molt antic. Llavors, de fet, aquestes dos naus que estan aquí, és maco, perquè de fet Sant Esteve us veu amb la Pietat quan antigament havien estat junts. En aquesta nau, precisament, on està Sant Esteve, hauria estat, l'altre dia que van passar aquí el company Robert Lizarte i el Quim de Belles Cases Andorranes, estaria el que és l'antic comunidor, en aquesta part d'aquí. El comunidor és aquesta estructura a quatre aigües que servia antigament per fer un ritual per espantar les tempestes. Els que no sàpiguen ben bé el que és, si van a l'església d'Ordino, poden veure al costat de la torre una reproducció. Llavors, l'antic comunidor estaria on està ara mateix Sant Esteve. L'altre dia hi ha unes fotos molt antigues que em van ensenyar i que vaig poder veure-les per primera vegada. Llavors, aquest retaule de Sant Joan Baptista, que ja és més barroc, del 1707, presideix l'altar major des de la darrera reforma que es va fer l'any 1994. A banda que pugueu amb calma i poder llegir la cartera, aquest va ser sufragat per un privat. Aquí, com us he comentat abans, ja podeu copsar els elements més barrocs, sobretot amb, sent molt simple, sobretot amb les columnes. Si aneu, fixeu-vos, columnes clàssiques o columnes salomòniques. I el de Santa Llúcia, que resta a l'església originària, el que podeu fixar també a banda de l'estil barroc, és que també disposa d'altar, que antigament, inclús al retaule, tenia també un altar. O sigui que tenim aquest estil romànic, barroc, elements renaixentistes clàssics, i tal com ha comentat la senyora ministra, podem anar al modernisme,
que el tenim amb un celler especial, l'arquitecte Puig Falc, l'autor del pòrtic. De fet, el plafó que està allà, podeu veure la foto abans de la construcció del pòrtic, amb el pòrtic, amb l'obra de... amb les dues columnes i el, de Puig i de Cadafalch, i amb la pintura, amb el mural. Jo, a banda de que podeu mirar el que és la, les fotos i el que és l'obra de Puig i Cadafalch, amb les dues columnes, us vull comentar, a nivell anecdòtic, el que és la pintura del frontal, amb el martiri de Sant Esteve. Perquè si us fixeu quan sortiu, posa que està pintat per Basili Samarra. De fet, aquesta pintura es va fer l'any 1956, i a nivell anecdòtic semblaria ser que aquesta pintura no va ser cap encàrrec. Semblaria ser que un amic de mossèn Lluís Pujol, que era el rector aquí a l'església, era molt amic d'un tal Basili, i llavors ho anava pintant i un dia per l'altre se'l va trobar posat i tal qual. És a dir, de fet aquí hi ha una narració, i us ho llegeixo, perquè el que volia fer-li aquest Basili era un regal. Diu, un dia en Basili va decidir fer un regal al mossèn. De matinada va agafar una escala i se'n va anar cap a l'església de Sant Esteve amb l'objectiu d'agafar mides de la part superior on hi ha l'arc. Va estar uns mesos treballant en el quadre, això devia ser cap a finals dels anys 50. I altre cop de matinada i sense ningú que se n'adonés, en Basili va penjar el quadre sense dir res a ningú. Durant 5 dies el nostre pintor va seure cada matí al cafè de la plaça, que hi ha davant del comú, esperant que algú se n'adonés, però res de res. El que ja tan amagat, ningú el veia. El cinquè dia, un vell de la parròquia se'n va adonar i li va anar a dir al mossèn que no sabia de què li parlava. Des de llavors, Sant Esteve ha estat el vigilant de tots els morts de la parròquia d'Andorra la Vella. No ho tinc amb documents, però semblaria que ser una tradició oral de que aquí va ser un abús de confiança del tal Basili, i si s'hi fixen serien pintures Basili i Samarra, que era l'empresa que suposadament tenia aquest senyor. Broma o anècdota a part, dir-vos que aquella porta és la que s'utilitza pels enterraments, és a dir, quan hi ha un enterrament és per la porta on entra el fèretre, i a més també, a nivell de tradicions de la parròquia, els germans de la consòrcia de Casats d'Andorra la Vella, quan mor un germà de la consòrcia, estem obligats a fer entrar el taüt fins a l'alta. Això també a nivell com un element també de tradicions de la parròquia. I ara em tocarà, parlaré una mica campanar i campanes, tot i que l'especialista el tenim aquí i llavors no em mullaré gaire. Un element capdalt de la identitat de Sant Esteve és el campanar. Ja veieu que les visions de les imatges més antigues sempre destaquen la fisonomia que sobresurt en aquell nucli primigeni. Quan Andorra la Vella era una vila, per cert, vella és una derivació de vila, pels que no ho sapigueu. La torre del campanar era originalment de dos pisos, l'any 1940 el desfà malbé un llamp, es repara i es crea el tercer pis, que alguns també atribueixen a que va ser Puig i Cadafalch. Si fixen, veuran nítidament el color, el contrast del tercer pis, que la pedra és més clara. Campanes. A banda de la litúrgia religiosa, era el canal per informar de catàstrofes, intercedir per les inclemències meteorològiques o fer la crida del somenter. Campana de Sant Esteve, 10 campanes. La més antiga, 1517, amb l'advocació a Sant Esteve. Antigament, el campaner era l'encarregat de fer els tocs i manteniment. El comú era el que pagava i el sufragava, el campaner. A causa del sistema d'automatització i de la integració del rellotge amb els tocs, és a dir, sobretot als anys 40, amb les campanes s'integra un rellotge, ¿vale?, que fa sonar però que no es veu. O sigui, precisament, i a més s'havia d'anar a donar corda. Havia una persona que havia de donar corda a aquest rellotge i tocava les hores.
L'esfera, el que veieu l'esfera del rellotge, es posa l'any 68, perquè el comú, precisament quan es va espatllar el rellotge, demana pressupost i aprofita i fan i posen l'esfera del rellotge, o sigui, el que veiem actualment. Llavors, el 2018 va fer 50 anys de que es va posar l'esfera del rellotge, que també va estar pagada pel comú. Un toc particular de campanes aquí a Andorra la Vella és el dia del Consell del Bull, precisament, perdoneu, de la Consorcia de Casats dels Germans d'Andorra la Vella, quan es toquen un toc per cada germà de la Consorcia viu. Una altra curiositat és que si es fixa en el campanar del tot hi ha una creu. Aquesta creu seria la creu que hi havia enfront de la casa Guillemó, que es posaria quan van fer el tercer pis. En aquells moments s'anaven posant, després quan hi havia alguns canvis, construcció de la carretera, i aquests elements s'anaven dispersant. Fixin-se en la creu. Jo vaig fer un document en aquest sentit i gairebé posaria les mans al foc, que és la creu que estava a casa de Guillemont, que eren les que es posaven a les places. Altres curiositats que tenim aquí a l'església, tenim la placa de quan es va rebatejar com a plaça Príncep Benlloc al 1913, perquè abans era plaça d'Andorra. 1913, plaça Príncep Benlloc, en al·lusió, en agraïment a la construcció de la carretera entre la Seu i Andorra. La placa és la que tenim aquí, tot just a l'entrada de la porta. Però en plaça, que per cert està en plaça amb dos S's. El 13 d'agost del 1913. L'escultura de Benlloc que està aquí a sota és de l'any ja 1965, obra de Viladomat, que això va ser un obsequi del Consell General amb motiu de la visita del Nunci i del bisbe Iglesias quan es va inaugurar el Col·legi Sant Armengol, que ara també s'ha fet l'efemèride. Vale? Llavors, una miqueta avançant, per arribar a l'ampliació, construccions, reconstruccions i ampliació, veiem que al llarg del temps aquesta va ser la major ampliació, però hi ha hagut moments en què s'han hagut de fer reparacions. Un dels moments que de fonts d'informació per saber com estava l'estat del temple eren les visites pastorals. Quan feia l'estudi venia el bisbe i mirava com es trobava l'església, tot el que hi havia es feia la descripció. Per dir-vos a modo d'exemple, per exemple, el 1312 s'esmenta que l'església es trobava en un estat molt lamentable. En una visita pastoral del 1716 la cosa sembla que estava millor i diu: "Esta iglesia está con bastante decencia y firmeza en sus paredes, tiene su campanario con buenas campanas". O al 1921, amb Justí Guitart, està la coberta feta malbé per la pluja i es demana, pues, diu exactament: "Por la inspección de la iglesia parroquial nos hemos hecho cargo del mal estado en que se halla a consecuencia de las lluvias, por lo cual mandamos se recomponga cuanto antes, aplicándose en este fin 500 pesetas de los fondos de fábrica y esperando que el honorable Consejo del Comú contribuirá con las demás cantidades o prestaciones al efecto fueran necesarias". Bueno, una miqueta a nivell d'anècdota, que això era la manera per veure com estava l'estat del temple. Saltem al temps, com ha explicat també la senyora ministra, Andorra comença a canviar, al creixement no tenim un referent, creixement mitjans dels anys 50, un país amb una població petita, carreteres, augment demogràfic, doncs va la creació i l'ampliació del temple va lligat amb aquesta nova Andorra. Però clar, això també ha de matisar amb la figura de mossèn Lluís Pujol, que va ser mossèn rector des de l'any 1930 al 1973. Va morir el 86, el mossèn Pujol, i també té un carrer lligat a la parròquia, i dic que, independentment de la situació, va saber llegir el que era l'Andorra al canvi, perquè a més si està del 30 al 73 veu tot el canvi, i de seguida fa la iniciativa i crea una junta d'obres per demanar la sufragació i la construcció i l'ampliació del temple. ¿Vale? S'encarrega a l'arquitecte Josep Brugal, aquí tenen els plànols que podem veure, i llavors
pues es fa aquesta ampliació. Aquesta ampliació, els canvis més importants és que es canvia la orientació, vale, de nord a sud, en lloc de la tradicional o la que és els cànons imposen d'est a oest. I dir-vos que on estan asseguts, o sigui, aquesta ampliació es fa el que era l'antic cementiri. O sigui, actualment estan sentats el que era el cementiri de l'església d'Andorra. Vale? Aquí, com han comentat abans, estaria el comunidor i aquesta seria ampliació en la base de lo que seria el cementiri. L'orografia era una miqueta complicada, de fet aquí, amb el mossèn m'ho va explicar sobretot, si s'hi fixen, aquí amb aquestes escales de marbre, no està el terra, o sigui que aquesta elevació, precisament perquè al final es va decidir fer-ho amb el marbre en lloc de seguir fent la excavant i aplanant. I llavors, per això tenim aquest desnivell. Llavors, aquesta, com s'ha comentat, la consagració final, 30 de desembre del 1962. Aquell mateix dia, quan va vindre el mossèn Iglesias Navarris, també va aprofitar per beneir les reformes que van fer a Casa la Vall. No sé si exactament quines van ser, o això de mirar, però bueno, va ser també aquesta benvinguda, també van haver obres al Consell. I llavors, a banda d'aquesta planta basilical, es fa l'obertura de l'església per plaça Príncep Benlló, que aquest canvi també és substancial, i el rosetó gran que aquí vosaltres veieu, que és un gran rosetó que a Andorra, a les esglésies, normalment rosetons així, que semblen inclús d'aire d'estil més gòtic, doncs no existeixen. Això també és interessant. A banda dels canvis en el temple, la fisonomia de la plaça condiciona, precisament les recepcions del bisbe es feien aquí amb l'arc de benvinguda, hi ha imatges icòniques, si se'n recorden, com la vinguda del copríncep de Gol amb la imatge de l'església l'any 67, que es veu l'església de fons, maquíssima. L'església està integrada amb la plaça, Casa Molines, Casa Guillemó, el que era l'església, la rectoria, la carnisseria, la Casa del Quart. La fisonomia més o menys no canvia de la plaça fins que l'any 1942 es fa l'edifici de la Casa del Quart al de Granit, 1942, la placa la tenen a sota de l'absis al costat de la font, aquella seria Quart d'Andorra 1942, que seria la inauguració de la Casa del Quart, i a finals dels anys 70 es fa un conveni amb la rectoria i el comú, i per això l'edifici actual del comú, que és un sol edifici, la meitat és comú i la meitat és de la rectoria. Vale? Es va inaugurar el 5 d'agost del 1982. Aquesta reforma va canviar la ubicació de la plaça. Per això, l'estructura que seria la pressió de la presó, veieu que està modificada l'orientació. L'orga, un element, ho ha comentat la senyora cònsul, importantíssim. A més, el seu dia va ser una inversió molt important. I el que és important és que a través de l'Associació dels Amics dels Orgues s'està consolidant el Festival Internacional d'Orgue amb un nivell altíssim i que li dona a aquesta església un afegit. I a més, el 30 de desembre, que és el dia exacte de la consagració, farà l'Aaron Rivas, que és el fill de l'Ignacio Rivas, que és l'ànima de l'associació i l'organista titular, farà el darrer concert, que us animo a venir perquè és segur que serà genial. I res, que seguim creixent en comunitat, vetllant i contribuint en la revalorització del que representa la cultura de la nostra parròquia i del nostre país, que va més enllà de les creences o la religió. Per molts anys, Sant Esteve. Moltes gràcies.